Em dic Emili Minga, teníem una casa a Sant Just Desvern per vendre, que vam heredar de la mare, i vam contactar amb l'Amat, perquè nosaltres som de Sant Just Esplugues, i tota la vida havíem sentit parlar d'Amat. Això dels pares ja ho havíem sentit. El procés va ser llarg, però molt ben portat per ells. Realment des de la part comercial a la part de l'advocacia ens vam sentir molt ben tractats amb Amat sempre, de tota la gent que treballa a Amat, de tota la vida que els coneixem, inclús tenim família que els coneixen, doncs, el senyor Amat. Vam triar Amat dins, a part de que els coneixíem, sí que vam contactar amb altres finques per fer un contrast i per saber una mica què és el que ens podria anar millor i condicions. I tot el servei que tenen ells ens van satisfer i per això vam seguir treballant amb ells fins que vam fer la venda d'aquesta casa que us comentava, que és Sant Just Desvern. Estem molt contents d'Amat, a part hem rebut un obsequi, un regal que ens encanta, que ens agrada molt, que és un bon cava. Aquí us l'ensenyo i realment poca gent té aquesta delicadesa per fer un regal tan maco com aquest, que ho celebrarem no sols per la venda, sinó celebrarem pel bon servei que hem obtingut d'Amat.